Eugenio! On és? Estet! Ui! On és? Jo nosaltres van ser que caracols, jo no tenia res per sopar i no van fer res. Els inclús almorzar per les femelles. Que contells de la guerra que eren molt forts. Hombre, jo ja en tenc una de femella. Lo veis, que es un maricón. Este. És guerra de n'he dit, me cago en Déu. Hombre, Sí, perdó. jo no hi vull anar a la guerra. La meva femella ja està bastant bona i anar allà a veure mos i arriscar-mos que me'l matin. Jo què vol que te digui, no... D'ell, on em tic coño. Y este lo que es un maricón, hombre. Que... No te quiero volver a ver con mi hija más. Me cago en... A la mierda, hombre. Hombre, A la mierda, maricón. jo no soy maricón. Sí que lo eres. Ala, mireu. No, cuidado.